Bueno, esperem que aquesta tarda que han dit que plouria no plogui. Jo, com que sóc optimista de mena, penso que no plourà, que es mantingui així el dia i esperem que hi hagi tanta afluència com tenim ara a aquesta hora del dematí. Jo penso que el que es vendrà més serà aquest, el del Víctor Amela, es vendrà també el del Sergi Pàmies, que seria aquest, i bueno, tots aquests que tenim aquí, la filla de la Neu, el de l'Empar Moliner, el de la Dona León, depèn. Hi ha el de la Ponset, per exemple, el Sa Ponset, depèn de si són novel·les o són llibres de menys, no sé si novel·les. Per sort, no ens ho esperàvem pas, però de moment tenim un dia fantàstic. Esperem que aquest Sant Jordi, doncs, tot i sent en dissabte, com molt bé dius, doncs, sigui un bon dia. Veiem que la gent surt, que la gent surt a passejar, doncs, creiem que pot ser doncs, bé, bo. I després, doncs, els llibres més venuts per aquest dia, doncs, pensem que pot ser un és el Premi Ramon Llull, que és el del Víctor Amela, la filla del Capità Groc. Després el de la Julia Navarro, la història d'un canalla. I torna a sortir un altre del Jonas Jonasson, que és l'assassí que va somiar amb un lloc al cel, que és un llibre molt divertit, que és molt recomanable. I després tots els llibres que parlen del nou president de la Generalitat i que n'han sortit com 5 de diferents i doncs, també tenen molta tirada. Es veu que la gent s'interessa molt doncs, saber la vida del nostre president de la Generalitat.